Bona vesprada, avui és dimecres 2 d'octubre. Estem ja en tardor, però continua la calor. Fem un repàs al sumari i comencem. I també dissabte la nostra ciutat va rebre la visita de la colla de xiquets de Cambrils. Castellers i muixeranguers van viure una jornada d'intercanvi cultural en l'encontre per a tots els públics que es va oferir a l'esplanada del Casal Jove. Més coses. La Muixeranga de Sueca ha passat un cap de setmana especial amb l'acollida de la colla de xiquets de Cambrils. Els de Tarragona han visitat la nostra ciutat per participar d'un intercanvi cultural. Dissabte passat, al voltant de les 7:30 de la vesprada, a l'esplanada del Casal Jove començaren a construir-se les torres humanes amb les diferents figures que caracteritzen la Muixeranga i els castellers, en esta primera trobada que va organitzar la Muixeranga de Sueca. La colla de xiquets de Cambrils va tornar la visita als de Sueca i han passat un cap de setmana a la nostra localitat, on han pogut conèixer algunes de les nostres tradicions i costums i han visitat també alguns dels llocs emblemàtics de la ciutat.